Té un encant especial perquè és un espai que durant 20 anys ha estat tancat, tothom podia veure des de fora que eren les muralles, però ningú no s'imaginava que podia haver aquest tipus de remanso de paz dintre del que és el Raval i la part baixa del Poble Sec. Els Jardins del Baluard tenen la particularitat que és l'únic tram i l'últim tram de les muralles que envoltaven la ciutat de Barcelona. Aquest tram, precisament, és el que va construir en Pere III Cerimoniós. Aquesta porta, que és la de Santa Madrona, que és l'única i última que queda de la ciutat emmurallada,